Hola a tothom i benvinguts una vegada més aquí als estudis de TVU. Com ja sabeu, s'aproximen festes d'Ulldecona i seguim coneixent quines seran les pubilles representants de la població durant aquestes festes 2018. I bueno, comencem a conèixer-les. Elles són Núria Millán, Paula Querol i Anna Martí. I anem a conèixer una miqueta més quines són les entitats, quins són els seus hobbies, que els agrada fer l'estiu i bueno, què és el que més esperen de festes. Així que comencem, hola a les tres. I bueno, a veure, primer que tot, Núria, hola. Quina entitat representes? Jo represento la penya barcelonista, secció Sardanes. I quina relació tens en esta bueno, entitat? Mon tio fa molts anys que és soci. I anem tots, bueno, cada 2 setmanes en dijous a ballar per a les ballades que es fan a la plaça. Molt bé, i ets la primera pubilla o han anat algun més a 3 anys? No, soc la primera pubilla d'esta secció. Bueno, pues llavors va ser molt bonic, començar com a pubilla en una entitat. Bueno, i Paula, conta-mos. Bueno, jo soc de Club Joventut Secció Tenis i des de petita que jugo a tenis i també mon tio pues, com forma part de l'entitat. Bueno, pues t'han donat l'oportunitat, no? Sí. I Anna? Jo represento la banda de música d'Ulldecona i des dels 4 anys que vaig començar a estudiar música i sobre els 9 vaig entrar, o sigui, vaig començar a tocar el clarinet i des de llavors que estic a la banda. Bueno, i també la banda és una entitat que el dia del pregó, per exemple, és molt emotiu perquè et ve a buscar tota la banda i a més si formes part encara ha de ser més emotiu. Sí. I bueno, a veure, vos han presentat com a pubilles ja les vostres entitats? Sí. Heu fet... Quin acte te van fer tu, vore, Núria? Vam fer un dinar en tota la penya i vam fer un intercanvi de pubilla que va vindre Núria Castell, que va ser la de l'any passat, i estàvem Aida i jo, que són les dues pubilles que representem aquest any a l'entitat, i mos van posar dos bandes de la penya barcelonista i mos van donar el ram de flors i ja està. Molt bé, i Paula i Anna? Bueno, jo he anat a entregar premis de tots els dos cursets que l'han fet i també diplomes de tot aquest any que han estat passant al tenis, doncs... Bueno, el Club Joventut normalment en totes les seccions se solen donar premis als xiquets que, bueno, als xiquets i grans que participen en aquestes entitats. I Anna? Jo en un concert de la banda vam fer intercanvi de pubilla, que l'any passat va ser Marc Vidal, i me van donar una rosa. Molt bé, bueno, doncs seguim i ara anem a conèixer-vos una miqueta més a fons en què és el que vos agrada fer l'estiu, hobbies, els estudis, per exemple. I, bueno, a veure, què heu estudiat enguany o què teniu previst estudiar l'any que ve? Bueno, jo aquest any he estudiat primer batxillerat científic i l'any que ve faré el tecnològic. Han fet un canvi aquí, no? Però a veure com ho emprenem. I no, bé, ja veuràs que anirà bé. I, bueno, treball de recerca i això, ja ho tens començat? La teòrica ja està, quasi. I quin tema fas? Sobre aeronàutica. Molt bé. Paula? Bueno, jo he estudiat un grau mitjà de cures auxiliars d'infermeria i de cara a l'any que ve vull fer integració social. Molt bé, i Anna? Jo he estudiat primer de batxillerat social i l'any que ve pues, estudiaré segon de batxillerat social també. I treball de recerca? Bueno, estamos en ello. Bueno, sol ser una cosa que preocupa és l'estiu de pubilles, que bueno, aquí a Ulldecona normalment cau l'estiu de pubilles o treball de recerca, les que feu batxillerat sol preocupar i ara ja queda poquet per acabar l'estiu i ens hem de ficar una miqueta les piles. I bueno, a veure, de hobbies, teniu algun hobby, practiqueu algun esport, banda de música? Bueno, la banda, suposo, que Anna també, no? Sí, jo també la banda. I jo, Paula? Bàsquet. Bàsquet, tu jugues a bàsquet. Molt bé, bueno, i de cara a festes, ja s'apropen, queda molt poquet, suposo que deu estar una miqueta nervioses ja, però a veure, va, expliqueu-me què és el que més vos agrada de festes. A veure, a part de la nit del pregó, que a tothom, no sé, lo corre bars, potser és un dels actes més que xalem més, no sé. Lo corre bars, que enguany s'avança, no, en teoria? Sí, divendres. Bueno, pues suposo que ja mos veurem per allí. Paula? A part de la nit del pregó, lo Vall de Mantons. I balleu les tres o Vall de Mantons? Sí. Sí. Vaja, pues entonces també vos veurem per la plaça, que també segurament ja fa anys que se retransmetix en directe. I bueno, a veure si vos veiem per allí. I Anna, què és el que m'estarà de festes? Pues a mi m'agraden molt les tardes de bous, poder estar amb els amics i això, i també pues, la nit del pregó, perquè és una nit especial. Bueno, i no cal que pregunte què és el que més espereu, perquè suposo que les tres, evidentment, direu la nit del pregó, però hi ha algun altre acte que vos cridi l'atenció i que tingueu ganes de participar-hi? No, dia del Vall de Mantons.
de ballo, sí. Entonces, que normalmente sol ser espectacular, sí. Suposo que también debeu coincidir les tres, ¿no? Sí. Bueno, pues res més, moltes gràcies per deixar-vos conèixer una miqueta més, que la gent del poble i voltants vos conegue. I res, moltes gràcies, espero veure-vos el dia 25 ben guapes pel carrer Major. Moltes gràcies.